Mireu, avui us ensenyo i us presento una manualitat per si la voleu fer a casa. Vale? Mireu, primer necessitem una miqueta de celo, sí? Unes tisores, un llapis, una palleta d'aquestes per veure. Sí? Aquesta és tota llisa, si a casa en teniu alguna de les que es poden doblegar, encara millor. Vale? Una miqueta de paper de plata per fer una boleta, o si teniu una pilota de ping-pong petita, val? També serviria. I un recipient per poder fer la forma. Sí? Anem a fer, més que una manualitat, és com un experiment per veure si amb el que muntarem aconseguim que aquesta piloteta pugui flotar una miqueta quan nosaltres bufem. Ja veureu. Primer, posem el recipient cap a baix, més o menys. Jo he agafat aquest recipient que tenia per aquí per casa, però podeu agafar qualsevol cosa rodona, mireu. Sí? És més o menys el pam de la meva mà. I ho marquem amb el llapis. Vale, retallem la forma. Que tingui ben rodonet i molt bé. I a aquesta rodoneta li farem un petit tall fins més o menys la meitat del cercle, sí? De la manera que farem un recipient així. Mireu el tall que faig i un d'aquests paperets, sí? El fiquem cap a dins. Val? Us ha de quedar com si fos un embut. Que un embut és com un recipient, sí? Que posem per passar d'una galleda d'aigua molt gran a una ampolla petita. Vale? Abans de tancar, és molt important que aquí fem un foradet i puguem passar la palleta per aquí. Sí? O aprofitem directament aquest foradet i llavors tanquem ara sí l'embut. Perquè no caigui, com veieu, s'ha de posar molt celo. Vale? Posem el celo. I ara celo també per aquí. Well, pick me up with golden hand. Hombre, sail, hombre, tell you to run. Hombre, say, hombre, well. Poseu el celo que creieu que faci falta perquè aguanti una miqueta. Vale? Sí? També conforme en podeu fer vàries i conforme en tinguem més d'una feta, també serà més fàcil. Veieu? Ens ha de quedar més o menys com una coseta així, val? Amb el foradet aquí i això així. I ara, creieu que hem acabat? Mireu, si posem la boleta aquí i bufem, hem d'intentar que sapigueu que això és molt difícil, És molt difícil aconseguir-ho. Però hem d'intentar bufar i fer que això floti per aquí sobre. Sí? Vinga, proveu-ho, aviam si ho aconseguiu.